Barcelona estrena un sistema de lloguer de motos 100% elèctriques dirigit tant als ciutadans com als turistes, anomenat Motit, que incorpora una pantalla amb navegador per guiar l'usuari fins a la destinació. L'activació de la moto es gestiona a través de l'smartphone i l'usuari pot efectuar quatre tipus de reserves, per trajecte d'un punt a un altre a 45 cèntims al quilòmetre, per temps a 5 euros l'hora, per un dia periòdic de la setmana o una reserva turística, que inclou rutes predissenyades i audioguiades. A més, s'aplicaran descomptes per adaptar el punt de destinació a un punt proper demanat per un altre usuari. Los vehículos van a estar dispuestos por la ciudad. Van a estar dispuestos allá donde los haya dejado el último cliente que los ha utilizado y en el mismo sitio dispuestos para ser utilizados por el siguiente cliente que los vaya a utilizar. Aquest mes de maig, la ciutat ja disposarà de les primeres 50 motos i la intenció de l'empresa Going Green, que compta amb el suport de l'Ajuntament, és arribar a tenir-ne en servei 300 abans de l'estiu i 500 al 2014. És un projecte que sorgeix de l'emprenedoria de la ciutat, de l'emprenedoria de Barcelona. És un projecte relacionat amb la capacitat de disseny, amb la capacitat empresarial i també amb la capacitat de col·laboració de l'Ajuntament de Barcelona amb les persones que tenen ganes de fer una passa cap endavant en una línia que per nosaltres és absolutament fonamental, que és la implantació definitiva del vehicle elèctric, de les motos elèctriques, com a vehicle de referència a la ciutat. Això per nosaltres és molt important i avui tenim una prova d'això, tenim una prova d'això. I a més, si podem fer una prova d'això i posar-la a l'abast dels ciutadans i podem posar-la a l'abast dels ciutadans d'una manera innovadora, bueno, això és una revolució. Un cop el sistema s'hagi implantat a Barcelona, Going Green preveu posar-lo en marxa d'altres ciutats de l'Estat i estan converses per provar-lo a França, Alemanya, Itàlia i els Estats Units.